La primavera és temps de pluges inesperades, però això no atura la cultura popular perquè sempre hi ha plan B. A Mataró celebren 12 hores, ni més ni menys, 12 hores de glosa. I ho fan començant les 12 del migdia al mercat. Glosar és el verb que es fa servir per posar nom a una pràctica de sempre, posar versos de manera improvisada a una música. Aquesta pràctica s'escampa per tot el món. Mataró per un dia es fa epicentre d'aquesta cultura i reuneix a primera hora per començar les Illes Balears, el País Valencià i Catalunya. Perquè té dues figures especialitzades. Una és la persona que pensa, que li diuen el versador, que pensa els versos, i després estem els cantaors que fem d'altaveu, que reproduïm, intentem reproduir de manera vistosa tot allò que ens està contant el versador a cau d'orella. I en altres puestos que hem vist que hi havia cant improvisat, sempre són els mateixos els que pensen i els que canten. I clar, en el País Valencià és molt més ornamentat. I en aquest ornamento resideix en que n'hi hagi dos figures diferents. Bé, no és un cas exclusiu del País Valencià, però sí que és el tret més característic dels valencians, que està diferenciada la figura dels cantadors i del versador. I el cantador sols canta i el versador improvisa i el dictem a cau d'orella. I bueno, es fan en altres llocs d'Espanya i del món, en Múrcia també existeix, però al País Valencià és el característic. Fa com 20 anys que visc en el País Valencià, pot ser una miqueta més, i a partir de conèixer a Josemi, el versador, va ser quan me vaig introduir en este món del folklore i era una cosa que m'agradava i vaig començar a aprendre a cantar i tot això. I bueno, allí se fa normalment les improvisacions per falles, per festes, se fan rondes, és molt protocolari. I existeix de tota la vida, és molt tradicional en el País Valencià. Ha continuat viu, claro, en les falles és una festa important i quasi totes les festes tenen una nit al baix o s'ha mantingut la tradició. I en la mesura que es mantinga la tradició, pues, hi ha gent que fa això, que canta i que versa.
Sí, vale, hi ha un motiu. Normalment en les cantades que fem hi ha una figura no remunerada, precisament és l'únic perquè el nostre cas és un cas professional i anem a una festa i hi ha una persona del poble o de l'organització de la festa que li diguem llister, que és la persona que diu a quines cases o a quins llocs anirem i la que dona els motius. A partir dels motius que ell ens dona, jo faig el vers, fem un vers de 5 frases que rimen els parells en els parells i els senars en els senars, i aquest és el funcionament, i sempre en rima consonant, heptasíl·lab de rima consonant. No matí comença història d'una cançó, quan per una inspiració som atac i som defensa. Quan la lluita és intensa i el moment és important, seria cada instant fa molt més forta la baula, la força de la paraula i l'alegria del cant. Les 12 hores és una trobada de glosadors de tots els països catalans, i aquest any s'hi ha sumat glosadors del País Basc, que quedem per glosar, i el que passa que la conya de dir va, farem 12 hores perquè quedi una mica més com un joc. A Menorca, per exemple, no s'ha tallat mai, però en canvi al Principat, fora del Carolino i algun altre glosador, estava molt desapareguda. Llavors va ser la feina que va fer Cor de Carxofa i la gent de la Sèpia Verda en el seu moment que van fer que es recuperés. A Mallorca ha anat passant, a València va ser una mica més disminuïda, però ara també està creixent, etc. I el País Basc, és la bomba marinet. Evidentment és un caràcter festiu, però no necessàriament és un caràcter protocolari. És a dir, a València sí que acostuma a tenir un caràcter protocolari, però la glosa es pot produir en qualsevol espai. És a dir, els gitanos quan queden per fer festes faran garrotins, no? A més els és igual si és una festa organitzada o no, o tu pots quedar per fer veures i... Es fandango ha començat. Tots gosau en gran destresa. Espero que no sigui sorpresa i es partim aquest rosat. Hi ha molta persona entesa i de Menorca m'ha arribat i menys mal que en el mercat aquí sí tenen cervesa. Les melodies estan molt repartides i la gran gràcia és que
els països catalans són molt diferents a nivell de melodies, no? Aquí tenim moltes corrandes, tenim garrotins, tenim panderos, a Mallorca fan molts romanços, ara fan la dècima, a València fan el cant d'estil, que és el més diferent de tots, a Menorca fan ses porgueres, que té un caràcter molt especial, que és molt parsimoniós, molt tranquil. Són molt diferents, però malgrat tot hi ha una connexió, no?, amb la paraula i, evidentment, porta que hi hagi una amistat molt gran entre els glossos de tots els territoris. Jo vaig començar a glosar el 14 de novembre del 2008, amb un concert que el Belda feia garrotins. I com a burro vaig fer-ne un. I a partir d'aquí suposo que és allò que enganxa i vas fent. Però... I les 12 hores és molt especial perquè és molt important per nosaltres poder-nos trobar tots els glosadors. I perquè hi ha molta amistat i estàs tot l'any xerrant, encara que sigui per mòbil, i com a mínim un dia a l'any et veus i saps que tens 12 hores segur que et veus i que gloses i que acabes fins al monyo de glosa i encara en tens més ganes. I sa tonada se m'enganxa. I ja ho veus, cada un té el que té. I esglosar me fa mal de panxa, amb tanta gent no me va bé. La llibertat demanaré. Els presos polítics enganxen i ja que hi som que mos va bé i jo trob que podríem fer aquí unes gambes a la planxa. En aquestes 12 hores de glosa volen fer un experiment. Els capgrossos de Mataró són la colla castellera de la ciutat i han rebut la proposta de fer un pilar glosat. La idea té un pare que és en Pau Benítez, que és un dels membres del cor de Carxofa d'aquí de Mataró, que és qui està darrere l'organització d'aquestes 12 hores i que ha procurat que hi hagi diferents grups de cultura que hi ajudem. D'ell va ser la idea d'aquest pilar glosat, que ben bé no sabem com anirà. L'altre dia va venir en Xuri, el glosador, va venir al local per veure una mica com ho fèiem això del pilar, però bàsicament com a capgrossos, tot i que hem de marxar pitant per tenir una altra actuació, però sumant una festa com aquesta, d'àmbit nacional com és, i si casem una part molt petita dels castells amb la glosa, doncs tot això que avui descobrirem, a veure què és d'aquí una estona. Bé, és una mica fusionar els castellers i fusionar la improvisació i jo intentaré donar les instruccions que em doni el cap de colla al grup, al conjunt que alça el pilar. Intentarem anar amb els tempos junts uns i altres. És una mica una experiència, un experiment, diguem que un poc anecdòtic, però que amb el pes que tenen la colla aquí a Mataró varen creure que podia estar molt bé fer una cosa amb l'altra. Diria que és la primera vegada que juntam castells i cant improvisat, crec que no ho havíem fet mai i ja ho veurem. Ara li explicava que avui no només em sentirà a mi i que no sentirà gralla, sinó que em sentirà a mi un home que traduirà una mica les meves instruccions, no? En tot cas, et dic, expectativa per veure com va. Vai, nois, ens concentrem un moment, sisplau. Regles a tocar. Més vent, més laterals, tanquem la pinya. Aixequem junts un pilar sense fer un peu en fals, amb les engles a tocar, amb el vent i els laterals. Segon. Puja el segon, anem alerta,
que la colla castellera, tot i ser sempre experta, tenim el terç que ja espera. Puja Berta. Cap amunt i d'insomni. Enlairam, tot d'una bastant profund que perseguim un sol clam. I l'Eva està preparada. Vinga, Eva, amunt. Vinga, Eva. Amunt al cos. Munta Amunta i sense repòs. sobre la Vilés, remuntarà la Berta. Sobre la Vilés puja la Berta. Atenció, faixa, Atenció, que ve la faixa, el pilar que ja s'encaixa i el genoll. peu. El peu amunt, l'enxaneta de l'aire. Aplaudiu, no costa gaire, que no us sortirem de punt. Fem la sortida, tenem la mà, Fent la sortida, doneu la mà, genoll, ja tens la motxilla, el genoll i la motxilla, suau. i l'Eva que s'espavila, suau ja ha de baixar, i ja es desfà el pilar. Surt Berta. Surt Berta, abaixa el terç. El pilar es desfà tot. I han descobert l'univers entre el castell i el mot. I avui aquí cantem, com han dit, de llibertat, però ella va al seu rotllo. Ve aquí a lligar, que no he sentit que cantem contra l'opressió de l'Estat. Catalunya viu ara un bon moment de la seva cançó de vers improvisat, amb alguns experiments que s'han fet amb tonades tradicionals, com les llacres o els garrotins, popularitzats amb improvisació en els darrers anys. En un passat, no s'han trobat indicis que a Catalunya hi hagués aquesta pràctica abans del segle XXI, menys en el cas d'una honrosa excepció, les Terres de l'Ebre. La Jota ha estat la protagonista d'aquesta pràctica vora el riu Ebre en diferents modalitats. En el pal de paller de la improvisació, en aquestes jotes, hi ha la crítica social, l'actualitat i la relació entre els cantadors. La relació d'aquest cant amb la festa és innegable.